La disrupció és la creativitat destructiva o la destrucció creadora. Kilimanjaro, el que fem és computació quàntica. Estem desenvolupant ordinadors quàntics per problemes d'optimització matemàtica, que són bàsics per planificar rutes de transport, rutes de logística, per optimitzar sistemes financers o assajos clínics. Sempre són problemes d'optimització combinat amb problemes de machine learning, d'intel·ligència artificial. És un hardware nou, radicalment diferent dels computadors tradicionals. Després fem el sistema operatiu per poder gestionar i accedir a aquest nou sistema quàntic i també fem els algoritmes, les aplicacions, que han d'aprofitar els avantatges d'aquest sistema quàntic. Kilimanjaro surt de 3 científics de Barcelona. El que vam fer va ser negociar convenis com a spin-off de la Universitat de Barcelona, l'Institut de Física d'Altes Energies i el Barcelona Supercomputing Center. Els reptes fonamentals que ens hem trobat són 3. Un és la manca de temps, el fet que volem fer masses coses. El segon tema és el talent, trobar els perfils adequats per fer la recerca que tenim que fer. I el tercer repte és seguir la disrupció contínua que s'està produint amb el sector de la quàntica. El que volem fer és contribuir a democratitzar l'accés a la computació quàntica. El futur serà quàntic. I això el que permetrà és una eficiència molt més desenvolupada de l'economia, de les empreses, i poder fer coses noves que no es poden fer ara. Per exemple, dissenys de molècules complexes per nous medicaments d'una forma ràpida. Un altre avantatge fonamental és una contribució a la sostenibilitat, en el sentit de que el consum energètic és extraordinàriament més petit. Aquesta carrera d'avanços informàtics no para, no només amb la quàntica, sinó amb altres noves tecnologies. Això vol dir que hi haurà moltes més disrupcions.